efectivament hem vingut a lliurar el programa a comissions obreres. Per nosaltres és molt important que els agents econòmics i socials coneguen el programa electoral de Blau Verd Compromís, perquè hem dit moltes vegades que és un contracte amb la ciutadania que nosaltres signem formalment. Hem parlat de moltes coses, evidentment. Hem parlat de les reformes socials, de les reformes laborals, hem parlat també, com no, de la situació econòmica i de la seva conseqüència, que és l'atur, que en la que coincidim que és el principal problema que hi ha que atacar. Nosaltres li fem arribar totes les nostres propostes. Hi ha moltes que hem vingut parlant al llarg de la legislatura i en les que hem coincidit i hem defensat conjuntament, de vegades no amb massa èxit, com allò del Consell Econòmic i Social o del Consell de Formació Professional, però nosaltres anem a continuar insistint i d'altra banda ells també ens han fet arribar les seues idees, en les que coincidim pràcticament en la seva integritat i que a més ens comprometem naturalment a continuar estudiant. Com dic, el diàleg ha de ser permanent entre els representants polítics i els agents que intenten treballar per la millora de la nostra societat i en aquests moments amb un punt de manera prioritari en l'agenda, que és la lluita contra l'atur, en la que ens hem conjurat a continuar treballant conjuntament des dels nostres àmbits respectius, però també amb un contacte permanent de diàleg per a intentar aconseguir mesures que ho puguen pal·liar.